Jo sóc d'arrels castellanoparlants, però el català és i sempre serà la meva llengua. Jo us animo a que no canviem el castellà enlloc i que parlem en català a tot arreu. Parlem-lo al supermercat, al bar, al restaurant, als comerços de torn. I a més amb les persones d'aquí i amb les persones nouvingudes. Més que res perquè només d'aquesta manera aconseguirem que el català sigui útil al carrer. Jo ho diré molt alt i clar. Crec que hem de ser guardians de la llengua catalana perquè sense nosaltres no la parlarà ningú. A part d'això, demostrem tots plegats que es pot viure plenament en català a Catalunya. Insisteixo, això només depèn de nosaltres.